aquesta tendència dels mercats és cada vegada anar cap a una alimentació més sana. Ja no només per una qüestió mediambiental, per el tipus de gestió que fas, sinó perquè és una inversió en el teu propi cos. La gent està fent de cada vegada pràctiques més sostenibles, que el producte que es treu és un producte molt bo, te miris el cultiu, que te miris o, o bestiar o el que vulguis, però ha estat tot anant cap a qualitats màximes i això crec que és molt beneficiós per aquí, perquè la gent ara es comença a decantar ja molt per comprar producte d'aquí. De cada vegada la gent quan veu que surten enfermedats noves i coses d'aquesta, pues, tot és degut a tot el que s'ha produït i menjat abans. Allò, els efectes secundaris, pues, sí, treuen una... aquest fitosanitari o el que sigui, va molt bé per això, no en tindràs d'aquella plaga, però tot és químic que queda en el producte, allò, per molt que tu el facis net amb aigua i el que vulguis, te'l menges. Vull dir, jo són químics que tu vas introduint en el teu cos i vas desenvolupant enfermedats. La agricultura ecològica és, és diferent, la producció és menys, però molt més sa. Eh? Res de tirar químics, cap ni un és molt més saludable el producte d'aquí que no el producte que puguis anar a comprar a grans superfícies. Està clar que si no, un no cuida, o un no, entre tots no cuidem el medi ambient, un dia fotrà un parell de bufetades i mos farà de desaparèixer tots. La tendència mundial fins i tot ho és. Deixarà de banda producte barat i de poca qualitat. Quan estudiava a la granja em van dir tu fes el que hagis de fer, per contra de naturalesa no hi vagis, perquè no guanyaràs. I el ben cert.